Estem a Palamós veient el Trofeu Internacional Vila de Palamós per la classe Optimis. Tenim uns 360 participants d'uns 18 països i aquest any comptem amb la participació del subcampió del món, Bart Lambrecht d'Holanda, i de la tercera del món, la Maria Vittoria Marchesi. Bé, aquest alt nivell dels participants fa que Palamós sigui una de les proves de referència, on els nanos que aspiren a anar a campionats del món i europeus venen a navegar aquí per poder-se medir amb aquesta gent que han guanyat campionats o que seran futurs campions olímpics. Bé, aquesta regata és important per dues coses. Per la data, és una data molt bona on arreu d'Europa tenen la famosa Setmana Blanca i els regatistes estrangers l'aprofiten per venir aquí a entrenar. És un bon moment de la temporada per preparar els sprints dels selectius nacionals i d'aquí que vingui gent de tant nivell com el sotscampió del món. I la prova de que l'Optimis és una classe formativa ho demostren que per aquí han passat regatistes catalans que van poder aprofitar aquesta regata per preparar les seves temporades per aprendre i que a data d'avui són campions del món juvenil. Bueno, per mi significa molt, des que era petita, meu pare ja em va acostumar a navegar i ja m'he acostumat i m'agrada molt. És el primer pas, llavors ja pots passar a altres classes i ajuda. Home, a mi, perquè va bé per començar, és un barco petit i bé, doncs pot anar molt ràpid els dies de vent i és molt divertit. Doncs, no sé, primer una miqueta el timó, si comences, si no has navegat mai, el timó perquè és al revés dels volants dels cotxes i això. I bé, després també has de mirar pel vent i per tot, com caces l'escota i on l'has de posar. La classe Optimis és una classe molt formativa on nens i nenes de fins a 15 anys naveguen i bé, aprenen els valors de la navegació, de l'esport, de l'esforç. Penseu que és una classe que els nanos s'han d'espavilar molt, ho han de fer tot ells, munten el barco, el desmunten, el carreguen, el descarreguen, van amunt i avall, estan acostumats a voltar i això fa que els nanos que naveguen amb Optimis tenen una metodologia diferent que un nano que potser fa un altre tipus d'esport, que el papa el porta i el torna amb el cotxe sense tindre que traginar un barco o muntar una vela o tindre que reparar o fer petites reparacions per poder fer una regata. Fa que els nanos siguin molt vius i espavilats.